Vull que les meves primeres paraules siguin per donar-vos els molts anys i per desitjar-vos un 2009 carregat de pau i felicitat. Pau i felicitat que desig que arribi a tots els racons del món i ajudi a alliberar-vos de la pobresa i de les guerres que fan patir a tanta de gent. Pau també a la natura, casa gran de la humanitat, perquè els que venguin darrere la rebin en les millors condicions. En aquestes dates profundament solidàries, vull fer un reconeixement especial a totes aquelles persones i entitats que dediquen les seves forces a minvar els efectes de la desigualtat. Segurament, el seu esforç no seria tan necessari si els poders internacionals apostassin més per globalitzar la democràcia i l'interès general. Perquè els creadors de bombolles de riquesa falsa i de guerra real han actuat massa temps sense control ni seny. Des de les Balears volem contribuir amb Europa a construir un món més social i més democràtic, tot i que també és vera que prou feina tenim a casa nostra. En el mal temps que ens arriba de l'exterior, hem d'afegir aquí un munt de dificultats que fa més d'un any estem aclarint. Hem hagut de dedicar massa energies i dobbers a reparar obres i a pagar deutes. Un dobbers que haurien d'haver servit per cobrir moltes de les necessitats que tenim. Però també és vera que tenim esperances que l'any 2009 la situació millori. Som a punt d'aconseguir una fita històrica a la nostra comunitat. El govern de l'Estat s'ha compromès a que les Illes Balears tinguin un nou finançament, un finançament just, que ens ha de permetre millorar les nostres polítiques d'igualtat i de progrés. Millorar el finançament és igual a més educació, i més educació vol dir més igualtat d'oportunitats i més competitivitat. Millorar el finançament és més metges i metgesses, més centres de salut, millors hospitals i bons serveis socials, sobretot per a les persones majors i les persones dependents. Ara, davant temps de dificultats econòmiques, no s'hi val dir que no podem fer res. Ara més que mai hem de multiplicar els esforços per remuntar la situació. Per això hem aprovat un pressupost molt inversors, que estimularan l'economia i ajudaran a crear llocs de feina i nous serveis de benestar, destinant més del 60% del pressupost a polítiques socials, és a dir, a fer escoles i instal·lacions universitàries, centres de salut, a fer centres de dia, habitatges assequibles. Començarem aviat el nou hospital de Can Mises. Hem orientat les noves inversions a estendre el tren, fer el tramvia de Palma i a millorar el transport públic a totes les illes. A promoure la creació d'empreses innovadores, a augmentar la qualitat turística i millorar el medi ambient i a emprendre tantes altres qüestions importants. El govern de les Illes Balears i el govern de l'Estat han posat en marxa també mesures urgents en l'objectiu prioritari de crear nou lloc de feina, impulsar la innovació, reactivar la inversió i, en definitiva, superar entre tots la crisi econòmica. El 2009 no serà un any fàcil, però de més verdes n'han madurades. El nostre poble té en el seu favor que és feiner i que no s'arrufa. Ara hem de fer tots un esforç major, seguint la guia que va marcar el poeta Miquel Martí i Pol, quan diu que el poble és tothom i que serem el que vulguem ser. Tenim un projecte per tothom i entre tots ho farem possible. La millor recepta és saber escoltar i esforçar-nos en la tolerància i l'acord. Escoltar els empresaris i els sindicats, perquè una bona economia és la que arriba a tota la societat, la que és compartida i responsable, la que assegura a tothom una vida digna. Només la cohesió dona la confiança i la seguretat que necessita l'economia. I és que cohesió social i economia són dues cares de la mateixa moneda. Per tant, només una confiança activa, empesa per tots i totes, mos farà més forts com a poble i convertirà les actuals dificultats en verdaderes oportunitats.
Estic convençut que aconseguir noves oportunitats per tots és el millor que podem fer per la gent jove. Per ells val la pena, ara més que mai, fer aquest esforç. Amb aquesta confiança, en la seguretat que tots remarem en la mateixa direcció, vos vull desitjar a tots molts anys i bons.